La esclerosis lateral amiotrófica ELA es una malaltia neurodegenerativa progressiva que afecta les neurones motores del cervell, del tronc encefàlic i de la medula espinal. L'objectiu del nostre treball és avaluar el grau de satisfacció de l'atenció rebuda pel pacient amb la implementació del model d'atenció multidisciplinar UFELA. S'ha utilitzat una enquesta dissenyada internament pel Departament de Qualitat de l'Hospital de Bellvitge i els ítems de l'enquesta van avaluar la percepció del pacient sobre l'accessibilitat del servei, la qualitat de la informació rebuda i la qualitat de l'atenció. S'ha avaluat de forma prospectiva 72 malalts en diferents moments evolutius de la malaltia, on el 54% eren homes i el 46% dones. Entre alguns percentatges a destacar, el temps de demora a la visita ha estat jutjat com a curt en un 53% de casos i moderat en el 31%. La qualitat sobre la informació de la malaltia en un 33,9% ha estat molt bona i el 59,7% bona. La qualitat sobre la informació de la malaltia va ser valorada com a suficient en un 93,5%. L'amabilitat del metge va ser valorada en un 71% com a molt bona i en un 29% com a bona. I l'amabilitat de la infermera en un 65% com a molt bona i el 35% com a bona. Cal destacar que el 98,4% de pacients tornaria a la unitat. Globalment, els pacients van valorar l'atenció com a molt bona en el 52,8% i com a bona en el 29,2%. Els resultats demostren la necessitat d'una unitat com la nostra, ja que l'atenció integral i multidisciplinar per part d'un equip de professionals especialitzats en la malaltia millora significativament la supervivència i la qualitat de vida de les persones afectades d'ELA i de les seves famílies.